al rescat. Un dia el bomber Marc estava patrullant la ciutat i la meva companya Berta a casa seva estava cridant. En Marc va anar corrents per anar al seu edifici, però com no tenia ajudants, va anar tot sol improvisant. Va aconseguir entrar, però el foc no li deixava passar. Va agafar un extintor per apagar el foc molt abundant. La Berta estava en perill, però el bomber la va rescatar. Quan ja estava fora, un petó li va regalar.